Tots els grups municipals condemnen de forma contundent els fets violents que dissabte van impedir la transmissió del partit de la selecció espanyola al Raval de Montserrat. Per aquest motiu han decidit, en el marc d'una junta de portaveus extraordinària celebrada aquest dilluns, redactar un acord unànime que es llegirà al ple municipal del mes de juny, que tindrà lloc aquest dijous. D'aquesta manera, Terrassa vol donar un missatge conjunt contra la violència i en defensa dels valors democràtics. Només des de la prepotència de qui pensa que té la raó pot fer-se un acte pensant que no és criticable. Ara, dit això, no té res a veure amb el que va passar dissabte. Jo puc criticar i puc posicionar-me en contra de qualsevol manifestació pública mentre ho faci amb respecte i amb mitjans pacífics. El que no es pot permetre, i jo sóc el primer, perquè sóc el que en principi defensava que aquell acte no era possible i no era bo que es fes, jo sóc el primer en criticar el que va passar i en posicionar-me en contra, perquè em mediatitza i em perjudica el meu posicionament ideològic. La investigació continua oberta i de moment es desconeix la identitat de les persones responsables dels fets. Els cossos de seguretat revisen ara totes les proves sobre el cas, entre les que es trobarien les gravacions a les càmeres de seguretat de l'Ajuntament i les declaracions dels testimonis. Els serveis jurídics de l'Ajuntament valoraran quin tipus d'acció es pot emprendre i no descarten presentar-se com a acusació particular.